¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El Ministeri aprova la integració de la Nacional 332 al seu pas per Xeraco. Mobilització de sindicats educatius. El Ministeri de Transports ha aprovat definitivament el projecte de traçat per a la integració urbana de la travessia de la Nacional 332 al seu pas per Xeraco. L'actuació calmarà el trànsit de vehicles amb la construcció de dues glorietes i la reducció de l'amplària dels carrils al llarg de 1,3 km, en una línia situada entre els quilòmetres 230 i 231. Les obres tindran un cost del voltant d'un milió d'euros i estan incloses en el pla de recuperació. El projecte inclourà una altra sèrie d'actuacions tendents a dotar el tram d'un caràcter més urbà, de manera que els conductors puguen percibir este segment de carretera com un carrer. S'instal·laran vorades separadores discontinues sense perjudicar el drenatge de la plataforma, que ajudaran a constrènyer l'amplària de la calçada per a reduir així la velocitat del trànsit, millorar la seguretat viària i també disminuir el nivell d'emissions acústiques dels vehicles. Al mateix temps, el projecte inclourà la implantació de passos per als vianants, de manera que es millore la permeabilitat transversal en el municipi. Una vegada acabades les obres, el tram de carretera se cedirà a l'Ajuntament de Xeraco. La llengua no es toca, és un dels crits que ha sonat este matí en la plaça Major de Gandia. A les 11 hores s'ha produït eixa concentració a motiu de la vaga d'educació convocada per la Plataforma de l'Ensenyament Públic, on han acudit centres de diversos municipis de la comarca, professorat de l'Escola Oficial d'Idiomes... I estem ací per a reivindicar que separen les retallades en espanyol per a estrangers, en valencià, en zones que s'han eliminat, i a més volem també que hi hagi major presencialitat perquè s'ha reduït la presencialitat en anglès i s'han augmentat les classes online. Defensar l'escola pública a tots els nivells. També membres del govern municipal de Gandia i membres de Compromís de la comarca han acudit a la concentració a la plaça Major. Fins i tot professorat jubilat ha volgut recolzar esta vaga. Sí, perquè un professor no es jubila mai. Es jubila administrativament, però sempre continua sent professor. I no n'hi ha dret al que està fent el govern actual amb l'educació pública valenciana. No n'hi ha dret. I n'hi ha que recolzar els companys i les companyes que continuen en actiu perquè de l'escola pública depèn el futur del nostre país. Encara es prompte per a conèixer les xifres de participació, però des de l'Estep parlen d'una plaça Major amb la presència de vora 1.000 persones. Una concentració que, entre altres qüestions, ha defensat la llengua valenciana i ha dit no a les retallades a les aules per al pròxim curs escolar. Com vegeu, la plaça està gom a gom. Més de 1.000 persones hi han segur aquí en la protesta. Es reivindica la no aplicació de la llei de mal anomenada de llibertat educativa, que en realitat és una llei que arracona el valencià. Es reivindica dir no a les retallades que han hagut en les escoles oficials d'idioma i en la publicació de l'arranjament, on s'han perdut més de 240 unitats de primària. Estem per l'escola pública, per l'eliminació del districte únic, que és segregador. El Col·legi Calderón del Grau de Gandia ha posat en marxa una curiosa iniciativa que treballa sobre la inclusió i el trastorn d'espectre autista, TEA, amb alumnes de quart d'ESO d'este centre educatiu. Este projecte ja fa 3 anys que està en marxa en el col·legi, encara que en esta edició s'ha importat als comerços del districte portuari, la qual cosa donarà major visibilitat a les propostes. Un projecte de pictogrames en el qual col·laboren entitats vinculades amb el TEA, com ara les associacions Miram, també Astea, i el propi Ajuntament de Gandia. Es col·locaran plaques de metraquilat en els 50 establiments comercials que s'han adherit a la iniciativa,
A més, al final del curs escolar, els alumnes acudiran a la resta de centres educatius de Gandia per a explicar el contingut i ampliar el projecte a tota la ciutat. Com han explicat Esther Martí, professora del Calderón responsable d'esta proposta, i també alguns alumnes, com per exemple Maria Schaffer, que també participa en el projecte. Una cosa és que jo siga inclusiva en la meva classe, però després quan t'endreguis de classe, què passa a l'escola o què passa al grau? Per on ella es maneja, el barri que es maneja. I poquet a poquet vam anar fent algunes tasques d'inclusió a la classe i després la segona fase va ser inclusió a l'escola, implicar a tota l'escola, els professionals de l'escola, els alumnes de l'escola i tot aquell que tinguera relació amb Andrea. Però al final arribarà el projecte que estem fent ara, que ha sigut més allà, el poder-lo portar al barri. El que més ens ha portat per a mi ha sigut la solidaritat, el ficar-se en la pell dels altres i poder ajudar a les persones, que personalment a mi m'agrada molt ajudar a les altres persones en el que puga. Els escolars de Gandia tenen una cita la setmana vinent amb l'educació viària. Una caravana didàctica amb informació viària visitarà la setmana vinent Gandia de la mà de MAFRE, la unitat d'educació viària de la policia local de Gandia, en col·laboració amb l'àrea de seguretat de l'Ajuntament de la ciutat. Tots els centres escolars de Gandia visitaran aquesta caravana, que estarà situada al Parc Ausias Marc. José Martínez Espasa, comissari principal cap de la policia local de Gandia, donava detalls de tot el que es trobaran. Y hay un montón de actividades, sobre todo muy didácticas, muy inmersivas, de tipo relacionadas con nuevas tecnologías también, ¿vale? No es solamente el típico parque de educación vial, no el típico circuito donde los niños aprenden las señales, sino que esto va mucho más allá. Hay, digamos, un aprendizaje mucho más amplio. Frutas Amador patrocina els esports. A Quique Llopi se li acaben els qualificatius per a descriure el que està fent amb les tanques. Ahir, en el míting internacional de Nerja, va volar sobre el tartan per a aconseguir certificar el somni pel que estava lluitant des de fa molt de temps, el somni de manera definitiva, tindre la mínima real de la World Athletics per a estar als Jocs Olímpics de París 2024. Una vegada més, i com el que fa qualsevol tasca diària, el pupil de Toni Puig es va marcar un 13-26 en els 110 metres tanques, amb el que d'una banda certifica la seva presència en París, ja que la mínima estava en 13-27. A més, baixava la seva millor marca personal de sempre en la prova 4 centèsimes. La tenia en 13-30. I si fora poc, amb aquest 13-26, Quique Llopis, el nostre millor atleta de sempre, es posiciona com a quart d'Europa per marca i 11 del món. Així doncs, el corredor de tanques de Bellreguard demostra que està, sense dubte, en el seu millor moment de forma. Tan sols en 3 proves a l'aire lliure que ha realitzat en aquest 2024, ha aconseguit aquestes marques i va volant per a, si cap, fer més història a l'atletisme espanyol i, com no, en el de la comarca de la Safor. Frutas Amador patrocina els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.